Hola, somos la Narina, la Julia, el Daniel Tros, el Alejandro y yo, el Anthony. Y hoy os hablaré del nuestro reportaje sobre la AFA, de la nuestra escuela, un órgano organizativo subí das conegut. O voleu veure, doncs, comencem! Hola, em dic Narina i estic amb el meu company Alejandro i us explicaré quines són les inicials de l'AFA, Associació de Famílies d'Alumnat. Històricament ha tingut molts noms, però el primer de tot va ser APA. Associació de Pares d'Alumnat. Uns anys més tard es va canviar i es va dir AMPA. Associació de Pares i Mares d'Alumnat. Per representar tant els homes com les dones, van deixar que les dones també formessin part. Fins a l'actualitat, que les segles han canviat i ara es diu AFA, per tal de representar a totes les famílies que existeixen avui en dia. Hola, som la Júlia i el Daniel i estem aquí amb la Gabriela per fer-li una entrevista, ja que és la secretària de l'AFA. Hola Gabi, com estàs? Bé, molt bé. Perfecte, us deixo amb la Júlia que li farà unes quantes preguntes. Hola, en què consisteix la teva relació amb l'AFA? Jo sóc la secretària administrativa de l'AFA. L'AFA és una junta de pares i jo el que faig és tot el papeleo, tot. I quants anys fa que treballes a l'AFA? 17 anys fa que treballo a l'AFA. Comencé amb monitora d'acollida i ludoteca i després fa 5 anys que sóc la secretària administrativa. Penses les extraescolars de l'escola? No, normalment depensa la junta, els pares ens suggereixen i el consell escolar és el que aprova o no, si s'han de fer aquestes, si agraden, si va bé al col·le, tot això. I com portes a terme tantes coses a la vegada? He de parlar amb el Pau, amb els pares, amb les profes d'extraescolar i el menjador per a poder aconseguir llocs i poder fer-les. Moltes gràcies, Gabi. Ha sigut tot un plaer. Fins aquí la nostra entrevista. Us deixem amb la Narina, que seguirà amb el reportatge. A l'escola Miquel Utrillo s'ofereixen activitats molt variades. Alguns exemples són futbol, bàsquet, patinatge, natació, taller de cuina, taijutsu, anglès, ioga i moltes més. I s'ofereixen tant a la tarda com al migdia. Hola, sóc l'Alejandro i us explicaré com podeu contactar amb l'AFA en cas que ho necessiteu fer-ho. Podeu contactar amb l'AFA a través de les xarxes socials, Facebook o Instagram. O si no, podeu també contactar amb el seu correu electrònic, afa@escolamiquelutrillo.cat. O si no, amb el seu telèfon, 938-943-546. Fins aquí el nostre reportatge, on hem pogut parlar amb la Gabriela, una persona molt involucrada a l'AFA, i hem pogut fer un petit tastet dels extraescolars de la nostra escola Miquel Utrillo. Fins una altra. Adeu!